El meu nom és Vicent Simborroig, soc professor. La meva relació primera amb Carles Salvador va ser directament entrar a treballar la seva obra. La tesi doctoral me va permetre entrar en contacte amb un personatge extraordinari, en molt sentit. Quan arriba a Benimaclet, això té un gran avantatge fonamental. Li permet estar en el centre del valencianisme del moment. Per què no va venir abans del 34 si era tan interessant per a ell estar al mig de tot el que estava coent? Perquè ell, diguem que havia promès als sogres que no se n'aniria de Benassal i s'emportaria la filla fins que ells no moriren. Ell es va sentir de Benimaclet. Jo no havia vingut mai a la casa que tenim darrere i ara tinc una gran alegria, no?, de veure la casa, perquè m'havien parlat molt de la casa i de la seva biblioteca personal. Benimaclet era un poble en aquell moment encara totalment diferent de la resta de València, monolingüe, i ell així es va arrelar totalment. Les seues col·laboracions amb les falles, en llibres de falla i tot, se multipliquen des del moment que ell arriba a Benimaclet. De fet, així, dues falles de Benimaclet el van fer dues vegades cada una faller d'honor o no sé quina distinció honorífica que feien a Carles Salvador. Quan arriba Carles Salvador a València ja és un home amb una certa maduresa, ha fet ja, jo diria que la part més gran i més important de la seva producció literària l'ha fet allà. En canvi, la part gramatical més important la fa quan arriba a Benimaclet. És quan va inaugurar tots els cursos de valencià, des de la secció de llengua i literatura que ell presidia, i va escriure la gramàtica valenciana, que és una gramàtica fonamental on han après a llegir i escriure en valencià generacions i generacions i generacions de postguerra. I la gramàtica la va escriure Sidal. Jo crec que Benimaclet, en aquell moment, veient en Carles Salvador això, un mestre inquiet, molt bon mestre, etc. Però jo no sé si la gent, clar, podia tenir consciència de realment tot el que hi havia darrere, no? Jo no he sentit a ningú que diguera que com a mestre no era un mestre fantàstic, molt amable, que il·lusionava, etc. Tota la gent ha destacat aquesta qualitat.